Aritmos, partner Platinum de Sage, líder en ERP i solucions tecnològiques especialitzades per a la gestió d'empreses del sector agroalimentari, patrocinador principal d'aquest podcast. Aritmos, 40 anys sembrant innovació i tecnologia per fer créixer el teu negoci. Som Rurals, un podcast sobre el món rural des del món rural, amb Albert González Farran. Les xarxes socials són, des de fa temps, un dels canals més eficaços per mirar d'influir l'opinió pública. Twitter, ara X, Facebook i sobretot Instagram i TikTok són els grans altaveus de la societat actual. Això té molts perills, però alhora grans avantatges, sobretot per a col·lectius o realitats que necessiten millorar o reivindicar la seva imatge, com la del món rural. Descobrim alguns dels nostres altaveus més influents. El senyor Posto és un dels personatges més coneguts de Lleida, no sols per la seva activitat a les xarxes socials, sinó també de forma presencial en molts actes de contingut social. És un personatge creat fa més de 10 anys per reivindicar Ponent, el món rural, i múltiples causes solidàries com la defensa de la fruita, la recerca, el sense llar, els animals, el medi ambient i les persones amb discapacitat, entre moltes altres causes. Per què tot plegat, senyor Posto? No hi ha rendibilitat econòmica. Jo no guanyo la vida fent això, jo tinc una altra feina i de fet tot el que faig és sense ànim de lucre. Els diners que recapto per diferents causes, tot és 100% solidari. El que passa és que jo sempre he tingut la inquietud aquesta de voler millorar el meu entorn, com intenteu també a Som Rurals, parlar de l'entorn, de parlar en positiu i ajudar en tot allò que es pugui. Amb prop de 100.000 seguidors a Instagram, 71.000 a TikTok, 70.000 més a Facebook, 27.000 a X. Has pogut esbrinar el perfil del teu seguidor? Quin és el teu perfil més visitat? I si estàs assolint el públic jove, que potser és el que ens determina més a l'hora de canviar consciències. El meu seguidor base és normalment algú de les Terres de Ponent. La gent que és de fora, hi ha moltes coses que per la idiosincràsia que tenim o pel contingut no les acabem d'entendre. Jo crec que ho valoro molt, sobretot, tota la gent que ha marxat de Ponent, és a dir, que són d'aquí o tenen relació, tenien els padrins o el que sigui, però han marxat. Aquests són potser els que són més fidels i més com tu diries, seguidor més ultra, en aquest sentit. Però bé, en general és això, un seguidor... Jo tinc la sort de que els meus seguidors, com que no són d'aquests comprats ni faig un contingut que sigui molt global i tal, el meu target és molt concret, de les Terres de Ponent. Una persona relativament jove, però clar, jo també em vaig fent gran i llavors el contingut també és una mica més madur i per tant el meu seguidor ja és a partir dels 30-40. Públic jove en tinc, però també entenc que ara hi ha d'altres canals, com jo al TikTok, per exemple, ja no m'hi fico tant, més que res perquè t'exigeix el fet de sortir tu, gravar-te tu, i és una cosa en la que sempre no m'hi he trobat còmode i per això, de fet, duc la màscara i també per conservar l'anonimat. Més enllà de la broma, del to humorístic que fa servir, està arribant el missatge que tu pretens donar, que el missatge al final és la defensa del món rural, la defensa de Ponent. Està arribant o costa molt, s'ha de picar molta pedra? Són 12 anys de Pastorets de Lleida i jo et puc dir que la mentalitat ha canviat moltíssim, al meu parer. Jo crec que en el moment en què persones particulars, com puc ser jo, hem pogut explicar-nos, hem pogut explicar Ponent, o persones del món de la pagesia que han pogut dir la pagesia no és allò tan romàntic que us imagineu del senyor amb el barret i la tija de blat aquí d'allò, no? Sinó dir, la pagesia és un món molt complicat, té les seves dificultats. En el moment en què hem pogut explicar-nos nosaltres mateixos, jo crec que hem arribat a que més gent ens conegui i més gent ens valori d'una manera positiva. Si el missatge que es deia de Lleida Ponent, de l'oest, de la pagesia, només era el que es feia des de mitjans de Barcelona, estava molt tergiversat. I, de fet, sovint se queia amb el tòpic o se queia amb la burla del tòpic. Jo l'utilitzo molt, el tòpic, perquè em dedico a l'humor, però en el meu tòpic el tòpic és positiu,
no és el dolent de la pel·lícula, no és el més tonto, al contrari, no? El pagès és el que guanya, la boira mole, la fruita tenim la millor del món. Sempre he intentat això. Jo crec que sí que el missatge ha arribat, costa, i encara hi ha feina per fer, però en aquests 12 anys jo crec que l'autoestima de Ponent ha crescut moltíssim. I particularment el teu missatge ha evolucionat en aquests 12 anys, des del començament que vas arrencar, no sé com vas arrencar, no et vaig seguir en aquell moment, si va ser per una distracció, per distreure't, però ha evolucionat fins ara, amb què ha canviat? El missatge ha evolucionat totalment, perquè al principi era humor pur i dur, queixa totalment molt punyent per riure'm del postureig, que el postureig és tot això que fa la gent per quedar bé, per aparentar i tal. Ara no, ara és una cosa molt més social, molt més reivindicativa. Si et soc sincer, crec que al principi el personatge era molt més separat de la persona, és a dir, era un personatge molt més histriònic, molt més anem a tope amb Lleida, Ponent i caragols i tal, i ara no, ara jo crec que hi ha reflexions molt més madures, més profundes, i crec que en aquest sentit també ha millorat i també ha fet que la cosa se valori d'una manera més seriosa. Ara potser Postureig ja entra en segons quins debats, quan al principi era, mira, el xiquet aquell que diu tonteries, no? Hem de dir que aquesta entrevista l'estem fent amb el senyor Postu, amb el seu barret, amb l'antifàs. Sí. Què li aporta a la persona que està amagada darrere d'aquesta disfressa, què li aporta estar coberta anònimament per aquest antifàs? Com et comentava abans, no hi ha lucre en això. No és la meva professió, jo no hi guanyo diners. De fet, sempre que participo en un acte o en qualsevol activitat, demano que es faci un donatiu solidari per alguna causa solidària o alguna entitat benèfica de Lleida i Ponent. I llavors el tema de dedicar-se a la solidaritat, com que jo també me'n foto del postureig, crec que és positiu que sigui algo anònim, és a dir, que no ho faci algú amb noms i cognoms, que es posi medalletes i que l'aplaudeixin pel carrer. En el meu cas no és aquesta la intenció, no ho he volgut mai. Hi ha d'altres influencers o generadors de contingut amb els que d'allò, que sí que els agrada molt lluir-se i passejar pel carrer Major i que els diguin lo guapos que són, a mi no, a mi al revés. Com la gent menys me toqui la pera en el meu dia a dia, millor. A més, em permet separar-ho. És a dir, jo tinc la meva professió, tinc els meus clients, tinc la meva vida personal, la meva vida social, en la qual ni sóc el més divertit, ni estic tota l'estona parlant de Lleida, I llavors això em va molt bé també per separar aquestes coses. De tindre la tranquil·litat que et dona l'anonimat és important. I a més, per mi és molt important això, que no sigui el lluïment personal, no. Tot el que es fa des de Postureig Lleida és gràcies a tota la gent que col·labora, és una causa en la que participen molta gent, jo sóc el punta de llança, jo sóc el que fico les rucadetes, però és un èxit col·lectiu i m'agrada veure-ho així. Imaginem-nos que la setmana és un 100%, és una curiositat. Quant temps dediques al senyor Postu i quan tu em dediques a la persona? Per desgràcia, si parles amb qualsevol persona que es dediqui a l'humor o a generar contingut, tota l'estona, bueno, i els periodistes jo crec que també, tota l'estona estàs a veure si allò, com ho pots relacionar i què em puc treure i quin... És a dir, que seria molt difícil de comptar el temps, però et podria dir que, sense comptar hores de son i tal, segurament el 50% del temps el dedico a això. I insisteixo, sense ànim de lucre, vull dir, és moltíssima feina. El que sí que també vull dir que m'aporta un benefici personal immens, és a dir, jo em sento molt satisfet quan poso una cosa que funciona i que a més ajuda i que amb un col·lectiu d'allò, no? O reivindicar aquesta visió de Ponent més en positiu, que no el sempre és que som el rebost de Catalunya i som els últims de la fila, no. Anem a parlar de que molem, de que guai, sense exagerar-ho tampoc. Així que hi ha una satisfacció personal, tot i que no sigui econòmica. Amb aquest 50% espero que no arribis a nivells esquizofrènics, no? D'haver necessitat un psicòleg a veure de dir qui sóc jo. No, perquè... Saps separar-ho bé. Sí, no, i a més ja et dic que potser al principi sí que crec que hi havia una separació més entre personatge i persona, però ara no. Ara és, senyor Postu és un pseudònim, jo sóc el que sóc i no poso res en el que no cregui, no poso res en que enganyi, és a dir, que estem 100% alineats i per tant no hi ha aquest problema. Sí que hi ha el problema en que al ser un... No m'agrada el concepte personatge públic i no me'n considero, però al estar exposat reps un munt d'opinions per a bé i per a mal i això et pot afectar el teu ego, en el sentit de que si tota l'estona t'estan dient que guapo, que guapo, que guapo i que bé que ho fas,
o si durant una setmana t'estan dient això que has posat és terrible, fas molt mal, tal, això t'afecta a la teva persona, no? Llavors, però igualment lo de la màscara m'ajuda en aquest sentit també de que puc separar, és a dir, hi ha moments en els quals no hi ha senyor post tu, estic jo amb la meva família, amb els meus amics, i això també va bé per això. Entenc que deus tenir a aquestes alçades bastantes peticions, abans m'ho has comentat fora de micro, de periodistes o d'associacions, d'entitats, d'ajuntaments. Quin criteri a nivell genèric fa servir a l'hora de discriminar uns dels altres? Al principi deia tothom que sí, i llavors amb els anys jo he anat triant, he anat dient, ei, no, la meva vida personal també és important per poder fer bé l'altre. I és un tema de salut mental. Si tu no estàs bé en el teu dia a dia, si tu t'autoexigeixes massa, fa que les coses no surtin bé. El meu criteri sempre és que es col·labori amb alguna causa solidària o molt positiva per ponent. Per exemple, quan vam fer el Fruita de Lleida Challenge, que era allò que la gent, jo demanava, feu-vos una foto amb Fruita de Lleida i així en fem difusió i convoqueu. Aquí no hi havia un benefici solidari, però entenc que el benefici per l'entorn va ser potser la campanya més positiva que s'ha fet en aquest sentit des de particulars, ja no parlo perquè aquí no hi havia administracions ni subvencions ni res, tot això va sortir del no-res. Però sí, sempre que hi ha alguna cosa d'aquest tipus demano que hi hagi una col·laboració solidària. Tema de periodistes, entrevistes, no demano res perquè entenc que això ajuda a la promoció, que després pot ajudar d'una altra manera, que algú conegui i digui, ei, col·laborem, participem d'alguna manera, comprem productes solidaris dels que jo dissenyo, com ho fem, no? Això també tota la difusió és positiva en aquest sentit. I amb totes les causes solidàries que tu engegues o que tu participes, com pot la gent col·laborar activament amb aquestes campanyes? Mira, lo important és que el contingut que poso, si la gent que relaciona amb entitats benèfiques i el que sigui, si la gent això ho comparteix i ho difon, ja és molt important. Si algú vol col·laborar d'una manera més directa, poden entrar a botiga.posturetslleida.com, on jo tinc centenars de productes solidaris, tots, insisteixo, sense ànim de lucre i tot el benefici va per les entitats, samarretes, tasses, postuxapes, postuimants, cadascun per la seva causa, amb termes molt de Lleida i molt de Ponent, i aquesta és una manera d'ajudar bona. I si no, la tercera és escriure'm a mi un missatge privat, pel canal que sigui, com que estic a tot arreu a totes les xarxes, i mirar de quina manera podem col·laborar, però sempre hi ha d'haver aquest motiu solidari. I acabem, però 12 anys, no sé, t'has plantejat fins quan podràs continuar amb aquest ritme? La joventut va marxant, no? L'has comentat abans, sí. És un camp també molt dedicat als joves, no sé si estàs d'acord, no sé, sí. T'has plantejat fins quan pots arribar a durar amb aquest ritme? Jo m'ho vaig plantejant i el que estic fent és baixar, és a dir, seleccionar molt bé les meves activitats. Et puc dir que fa anys, jo potser en un cap de setmana tenia 4 o 5 actes als que anar. Això ja no passa. Trio una cosa al cap de setmana, entre setmanes si va bé pel que sigui, però sóc molt més exigent en el que d'allò. I per tant, si a mi no em suposa una exigència personal molt elevada, no me fico un límit. A més que el tema de les xarxes també pot arribar en un moment en què el senyor Postú no participi personalment en res, però segueixi a xarxes perquè sí que és cert que és un món que està dedicat als joves, però cada vegada tots ens anem fent més grans i aquests joves també ens farem més grans i seguirem sent. No hi haurà un dia que direm, ho deixem. Al contrari, que els meus pares, que potser ja són grans, ara són els que estan més ficats de la família i els encanta X i comentar i és la seva manera de font d'informació, no? I per què no? Jo crec que la reivindicació i la queixa en positiu la podré seguir fent sempre, a pesar de que jo no surti amb el barret i la màscara a tots llocs. Ara sí, l'última pregunta. Creus que dins del món dels influencers hi ha certa responsabilitat a l'hora de publicar continguts? Parlem d'aquest sector, d'aquesta zona geogràfica de Lleida. La gent que es dedica a això està sent responsable del que publiquen o hi ha de tot? I a l'hora de també rebre la informació, l'audiència està escoltant de veritat? Jo crec que no, que és evident que no, que hi ha molta gent que ara ha pensat que això és una professió i que s'hi poden dedicar i que, per tant, qualsevol contingut és vàlid i tal. Jo és que, de fet, no em considero un influencer, ni no m'agrada, pot ser un generador de contingut, és el terme. M'agrada molt més el terme dinamitzador solidari, que és a dir, que jo difonc
coses que poden ajudar a l'entorn i tal, però el meu objectiu no és ni lucrar-me ni d'això. Quan hi fiques diners pel mig, llavors tot contingut que es pugui fer viral és vàlid. I hi ha gent que juga amb això. I genera molt perill, perquè llavors, si tu comparteixes segons què sense cap mena de control, pots fer molt mal. I se'n fa, i se n'ha fet, i hi ha hagut denúncies, i a mi em sembla perillós. També pel missatge que es dona a la canalla, de dir... Hi ha canalla que diu, jo vull ser famós, vull ser influencer perquè vull ser famós. I no, perdona, per ser famós fes alguna cosa de profit, fes alguna cosa admirable i la fama pot arribar després. A més que la fama no és res important ni res que aporti res. Vull dir, és molt bonic passejar-se pel carrer Major i que et demanin fotos i el que sigui, però també aporta moltes coses negatives que no hi pensen, no? És a dir, hi ha d'haver molt més control, hi ha d'haver molta més autocrítica, molt més autocontrol del que es publica. Jo ho intento, però bé, també tots som persones i tots ens podem equivocar. Però sí que crec que falta una mica més aquesta moderació personal, No crec que hagi de ser ningú que la posi. És a dir, hi ha d'haver llibertat d'expressió, però també hi ha d'haver un autocontrol major al que hi ha ara. Som rurals. El Tractor Rosa és un compte a les xarxes gestionat per Josep Castells, és un pagès d'Alcarràs. Per Tractor, entenc que els continguts que generes, Josep, estan relacionats amb l'activitat agroramadera. Però Rosa? Per què Rosa? És una mica, diguem, una estratègia de màrqueting, perquè jo ja abans d'això era usuari de Twitter i a poc vaig entendre una mica el funcionament de la xarxa social. Una vegada decidit la xarxa social a la qual jo volia reflexar l'activitat agrària, vaig veure que Twitter és una xarxa molt ràpida i que els impactes són necessaris. Llavors, una foto de perfil amb un nom de Tractor Rosa i un Tractor Rosa és una que et crida l'atenció i que fa com un cert microsegon prestar atenció una mica a aquell tuit que passes tan ràpidament, i després això ajuda una mica, diguem que ajuda a la difusió. Amb el teu permís, tens 62 anys. Sí. Clar, jo el perfil dels generadors de continguts a les xarxes socials sempre els concebo a priori com a persones molt més joves. Que una persona de la teva edat s'hagi posat en aquest món, què et va impulsar? Quina és la motivació principal? Bé, la motivació principal va ser, com ja et dic, jo era usuari de Twitter i vaig començar a seguir gent del món agrícola, a més d'altra gent. I llavors vaig veure una mica la gran desconnexió que hi havia entre el món urbà i el món rural per tot el que fa a la pagesia i a tot això. Primerament, m'ho vaig agafar com si fos... m'ho agafava una mica a broma, perquè pensava que aquesta gent que opina d'aquesta manera des de la ciutat sobre el món rural feien broma, però al cap d'un temps vaig arribar a la conclusió que ho diuen en sèrio. I després em vaig quedar bastant preocupat perquè vaig dir, si aquesta és la visió que tenen de nosaltres, doncs mal assumpte. És necessari explicar la nostra activitat i que la gent l'entengo, la comprengo i que estigui realment informada de primera mà i no a través d'altra gent. És una mica contrarrestar aquesta visió, no vull dir negativa, però sí distorsionada que hi ha a la ciutat. El Tractor Rosa porta ja 6 o 7 anys de recorregut. Creus que has aconseguit aquests objectius d'intentar trencar amb els estereotips del món rural i canviar la imatge per aquesta audiència urbana? Jo crec que tot és començar les coses. Jo crec que un sol compte això no ho pot fer. No ho pot fer si no hi ha una unió. Jo precisament formo part d'un grup de gent de Twitter que és tots els pagesos, que destinats una mica amb la mateixa inquietud que jo, que vist com anava la cosa ens vam anar coneguent a través de Twitter i un dia ens vam agrupar en el grup Pagesos GPS, que és tot un munt de tuitaires que tenen la intenció d'influir sobre l'agricultura i el que hem dit abans, donar una visió real del que hi ha. Llavors, entre tots fem tot el que podem amb això. Jo sol no ho podia, però entre tots diguem que estem en camí de fer-ho. Però no sé, no creus que hi ha massa soroll a les xarxes? Vull dir, arriba el missatge a l'audiència que tu busques? Està sent efectiu aquest canal o és una jungla? No sé. Les xarxes evolucionen. Hi ha diverses xarxes, jo en concret estic a Twitter, perquè vaig pensar que era la que més se m'adaptava, el que jo podia arribar a fer,
i les xarxes evolucionen i Twitter també ha evolucionat, i tots ho sabem. Vull dir, els canvis de propietari, els canvis sobretot dels algoritmes, que és un greu problema, perquè és que abans havia un algoritme funcionant d'una determinada manera que t'acostava a un públic teu i els algoritmes, tot això ho distorsionen, no? Llavors, cada xarxa té el seu. Twitter és una xarxa, com la conegueu, molt salvatge, vull dir, molt dura, a la que et descuides ja t'estan insultant, i has d'estar disposat a això, no? Encaixar els insults. Encaixar els insults i tot el que... Com ho reps quan reps respostes molt negatives o fins i tot agressives? Quina actitud prens tu a les xarxes? Bé, he de reconèixer que va haver un temps que tenia un compte bé per respondre els insults, no? Però arriba un moment que no, que ho deixes estar i dius, bueno, t'ho agafes... Jo m'ho agafo amb una certa, no sé si puc dir, cavallerositat o te'ls ventiles amb Amb un cop d'educació. Amb una certa educació, no? Per exemple, una resposta que faig molt és, mira, has tirat una estona i se't passarà, no? O una aspirina presa a temps evita molts problemes, no? I així talles la conversa i ja està. Vull dir, el que no pots fer és entrar en discussió amb una xarxa que té uns caràcters molt limitats i o sigui, no, és difícil. A través de Twitter el debat és molt difícil, no? Si fos una xarxa més ample, doncs podries, però a Twitter és dificilíssim. A més, aquesta gent que t'insulta tenen la bona costum per a ells de contestar amb horari laboral. Llavors, tu estàs treballant, ells suposo que estan en un despatx i no tens res més que fer, però tu estàs treballant amb el tractor o estàs amb això i no pots parar de treballar per anar a contestar un per un a tota aquesta gent, no? Si t'agafa un cap de setmana, doncs sí, però si no, doncs... I més obstacles. El Tractor Rosa va arribar a tenir més de 14.000 seguidors a Twitter. Sí. L'any 2022, per algun motiu que ara m'explicaràs, te'l van tancar el compte i ara vas poder reobrir-lo i ara tot just en tens 4.000. Què va passar en aquell moment? Bueno, és un cúmul de despropòsits, simplement que potser l'arrel de tot és aquesta desconeixença que hi ha des del món ciutadà cap a l'agricultura, no? Vull dir, jo vaig penjar un tuit d'un llop que es menjava una ovella i es veu que l'ovella que se la menjava el llop era una cosa tan delicada que la gent que podia alterar la sensibilitat de la gent, no? Vull dir, i a partir d'aquí va haver un cúmul de despropòsits que va portar al tancament, a la suspensió del compte, no? Després, dintre del mal, vaig tindre la mala sort de que només el van suspendre, sinó que el van anul·lar, amb la qual cosa vaig poder recuperar el nom i començar des de zero una altra vegada. Si no, ni això tindria, no? Tot i els obstacles, continues. La meva última pregunta és, quin rèdit en treus? Vull dir, tu tens una granja de porcs, tens finques amb regadiu, d'ametllers, de cereal, de fruita... No tens prou temps ja ocupat com per dedicar-lo a aquesta activitat? Sí, si tu ho vols portar bé, una xarxa social necessita temps. Per tant, quina compensació en treus personalment ja? Personalment no cap. Com tu dius, és pèrdua de temps, és pèrdua de, no vull dir hores de feina, però alguna vegada t'has dedicar a fer algun tuit, fer una foto, contestar amb algú i aquestes coses. No és una satisfacció personal, no és un rèdit en absolut. No, simplement vull dir, tens clar, és una qüestió potser d'ideals, no? D'ideologia. Dius, s'ha de fer esta feina, s'ha de poder explicar a la gent el que nosaltres estem fent i la satisfacció és veure que a poc hi ha gent que va entrant. Aquesta és una sorpresa que jo m'he trobat moltes vegades. Vull dir, la major part d'aquesta gent que dia abans de que et contestava sense saber què dir ni res, és perquè estava desinformada. A la que tu informes i expliques el que hi ha, la gent canvia la percepció, ho notes, i això és una gran satisfacció que a tu et fa... Per tant, aquest és el rèdit, no? Canviar mentalitats, només que canviïs una o dues mentalitats cada cert temps, ja per tu ja és una satisfacció. És així, sí. Perquè l'altra satisfacció no n'hi ha d'altra que aquesta. Pagesos GPS és el nom d'un col·lectiu de pagesos i ramaders no sols de Catalunya, sinó també del País Valencià i les Illes Balears. Estan units per un grup de WhatsApp i amb comptes a Twitter i a Instagram. Una de les persones que gestiona els continguts que es publiquen d'aquest col·lectiu és en Ventura Alférez, un ramader de Torres de Segre. Ventura, com va néixer aquesta iniciativa? El col·lectiu neix per Twitter. Neix per Twitter, de forma personal, cadascú individual. Ens vam donar compte que estàvem interactuant amb diversa gent del país
per Twitter. Vull dir, algú ficava un post, l'altre el responia o li ficava un like, un retweet. I, clar, al fi i al cap, som un país petit, ens coneixem, un o altre sempre es coneix, i gent es van començar a ficar en contacte personalment. Hosti, podríem crear un grup de pagesos a nivell català que estem dins de Twitter, exclusivament pagesos que estem dins de Twitter, i ens podríem fer un grup de WhatsApp i ens podríem comunicar per WhatsApp. Així va néixer la idea, entre 12, 15, 20 persones, una mica repartides pel territori, i ens vam coordinar, no sé com, no sé ben bé com, però va anar creixent el grup en un dia, un grup de WhatsApp, va anar creixent 15, 20, 25, no sé quants érem. Actualment sou més de 100. Ara mateix som més de 100, sí, som 107, em sembla. Més algun que surt i entra per motius personals, de molta feina. És un grup de WhatsApp amb 100 persones, es creen bastants missatges diaris i hi ha dies que pot arribar a atabalar. I a les xarxes per què? Volíeu fer com un altaveu també per la societat? Quin és el motiu de voler introduir-se a les xarxes? A Twitter, en aquests moments teniu més de 14.000 seguidors. Bueno, doncs va néixer amb res, primer ficar-nos en contacte entre nosaltres, compartir idees, experiències, disgustos, més que res, quasi bé, i intentar fer-ho veure o fer-ho visible a través de les xarxes com dir-li protesta o com a visualització, com a voler ensenyar una mica les nostres il·lusions i les nostres decepcions. Després d'uns quants anys de recorregut, considereu que s'han assolit aquells objectius que us vau motivar? Diguéssim, heu canviat una miqueta la mentalitat de la gent gràcies a la vostra presència a les xarxes? Canviar la mentalitat de la gent no ho crec. Això és un objectiu molt gros. Però és una mica l'objectiu de, com a mínim, que ens llegeixi, que vegi una mica les dificultats o les problemàtiques i que no vegi la terra com un lloc idíl·lic i la pagesia com una feina idíl·lica i no sé, que estem perdent pagesos, però la gent es fa compte que vivim en, no sé, un món paral·lel de privilegis i no sé, no és on esem, saps? No sé com dir-ho. L'última pregunta és, per què Pagesos GPS? Què vol dir? La carta de presentació de Pagesos GPS va ser quan va haver els incendis a la Ribera d'Ebre, que es van cremar una granja de corders, en aquest cas, i es va fer un crowdfunding. Va sortir gent del grup amb moltes ganes, es va crear un crowdfunding per ajudar aquell ramader en aquell moment, i el nom va sortir una mica en aquell moment, va sortir una mica d'allí. Pagesos GPS és un grup de pagesos sonats o grup de pagesos solidaris. Depèn com va la cosa, li pots dir d'una manera o d'una altra. Cooperativa d'Ivars i secció de crèdit. 110 anys d'agricultors i ramaders dedicats al millor ofici del món, produir aliments. 110 anys contribuint al desenvolupament econòmic i social de les famílies i el nostre entorn rural. La Montse Freixa és una cuinera i alhora la podríem definir com la sommelier de l'oli, és a dir, una experta en l'oli d'oliva verge extra. Ha batejat els seus comptes a les xarxes socials sota el nom de Evoeasy. Què vol dir això? Bueno, vaig jugar amb la paraula fàcil, que és easy, no? I el que són les sigles de Extra Virgin Olive Oil, que és oli d'oliva verge extra en anglès. Llavors és simplement perquè la meva voluntat és la de facilitar, de fer fàcil el coneixement o l'enteniment en matèria de gastronomia de l'oli. Tu ja tens una feina com a xef, ara mateix estem a les oficines de l'Obrador per la cadena de restaurants per la que treballes. Per tant, quin objectiu busques a l'hora, durant el teu temps crec que lliure, doncs generar continguts d'aquest tipus a les xarxes socials? Què t'aporta? Quin rendiment en treus?
A veure, el rendiment econòmic ben poc, precisament per això tinc la meva feina principal, que és de la que jo em visc. Però sí que m'aporta molt, tenint en compte que és la meva passió, és el que m'agrada, i l'estima que li tinc en el sector productor d'olis, tant a nivell de pagesia com a nivell de maestria, diríem, en els molins d'oli. Són una pila de coneixements que considero que les persones que dediquen esforços per fer l'oli, que no sóc jo no en faig d'oli, estan molt poc valorades o molt poc reconegudes en general, per la població, diríem. Llavors, la meva voluntat és defensar aquest producte, però no només el producte, sinó defensar qui el fa, que és el que crec jo que hi ha més desconeixement, l'esforç que hi ha per poder fer un bon oli, perquè fer oli podria ser molt fàcil, però fer un bon oli hi ha darrere un esforç, un sacrifici en quant a volums, a rendiments, humà, personal. És tot un món conèixer el que s'amaga darrere d'una ampolla simplement d'oli. Al final és el que és generar cultura de l'oli i entenc que, a veure, directe o indirectament et dona un retorn, no?, a la teva feina o al teu sector. Sí, em dona retorn, diríem, a mi m'omple molt que els productors valoren molt el que faig i ells també em retornen, em donen aquest feedback d'agraïment per la feina, i sí que en petita mesura i molt esporàdicament em surten feinetes, que són coses que jo faig esporàdicament, que aquestes sí que a vegades me poden aportar un petit retorn econòmic. I que t'omplen també, suposo. Exacte, sí, jo bàsicament ho faig per això. Recentment, molt recentment, vas rebre un dels premis Agroinfluye, la categoria d'ambaixadora de l'oli d'oliva verge extra. Els Agroinfluye són uns premis organitzats per dues agències de màrqueting i comunicació espanyoles i que busquen reconèixer influencers que impulsin sostenibilitat, innovació i tradició al sector agroalimentari. Satisfacció al marge d'aquest premi. Et sents identificada amb ell? Doncs mira, en el moment en el que em van proposar de formar-ne part com a candidata, me va fer molta il·lusió de poder ser una persona que optava a aquest premi, però més que res perquè considero que mai es té en compte aquest producte com a donar un reconeixement, i molt menys a persones que ens dediquem a difondre sobre l'oli, no? I me va fer il·lusió participar-hi. Mai en cap cas vaig pensar que hi guanyaria, perquè és cert que vaig descobrir, vaig conèixer un munt d'altres agroinfluencers de tot l'estat espanyol que vaig quedar parada. O sigui, la quantitat de gent del sector agroalimentari que es dedica a comunicar i a difondre per defensar el sector agroalimentari i com ho fan, em va semblar esplèndid, i merament me va treure com opcions de dir, hòstia, és impossible que guanyés, no? Però mira... De fet, això ho volia comentar. Em sobta que guanyessis el premi, tot i tenir molts menys seguidors a les xarxes que els teus competidors. Estem parlant de competidors, de candidats amb aquesta mateixa categoria que tenien més de 300.000 seguidors. Això demostra alguna cosa? Que t'hagin donat el premi per votació popular, també l'última recta final, davant de candidats que tenen molts més seguidors que tu? Sí, jo em vaig fer la mateixa pregunta, perquè realment vaig dir, i per això vaig demanar, volia conèixer les votacions, perquè aquestes votacions anaven directament a l'empresa que organitzava, no? I jo vaig demanar, escolta, m'agradaria saber com van anar les votacions, perquè em sembla molt estrany que hagi pogut guanyar jo superant això. I sí, realment és veritat que jo vaig abocar esforços en difondre la meva candidatura, m'hi vaig esforçar perquè volia que l'oli català, perquè jo em dedico bàsicament per l'oli català, tingués un reconeixement de dir, de dir, perquè es fan bons olis a Catalunya, hi ha persones que es dediquen a difondre'l, perquè si no hi haguessin bons productes la meva feina no tindria sentit. Llavors era una mica donar reconeixement i visibilitat al mapa espanyol de que a Catalunya es fan bons olis i que hi ha persones que treballem i que som professionals d'aquest sector, no? I això va ser el que suposo va abocar que la gent se volqués amb mi, que aquí a Catalunya sí que tinc una miqueta de conèixer, me coneix la gent en el sector de l'oli, d'anar-ho compartint, i així la gent, voteu a la Montse, vaig sortir també una mica a la tele, una mica en ràdio, una mica a les xarxes i així, i això crec que és el que em va impulsar. A l'altra banda, aquests que tenen molts seguidors
potser doncs, ni s'hi van esforçar perquè tampoc no era la seva batalla. Potser el seu perfil concret no anava especialitzat en l'oli sinó en altres temes de sector agroalimentari, però que no era en aquest perfil meu tan concret. I suposo que això va ser que es volqués el sector de l'oli en dir anem a votar la Montse, anem a votar la Montse, i al final vaig obtenir els vots necessaris per guanyar. M'ha quedat molt clar el missatge que busques o l'objectiu que busques, el missatge que pretens donar, però tècnicament a les xarxes, amb poc més de 1.000 seguidors al teu compte Instagram, un dels objectius és augmentar aquest número de seguidors, o què intentem estar dins d'aquest món? Mira, a mi, sincerament, m'encantaria que el que jo comunico o el que jo transmeto fos tan interessant com per tenir molts més seguidors. I és veritat que el món de les xarxes funciona una mica així i moltes vegades m'han proposat a través de diners aconseguir tenir un augment significatiu de seguidors, però penso que més val tenir 1.000 i pico seguidors que realment els interessa el món de l'oli o que estan vinculats o que els hi és interessant com comunico o el que comunico del món de l'oli, que no pas que de cop i volta pagant diners m'augmentés aquesta xifra i em pogués arribar a tenir molts més zeros de seguidors, però serien gent insignificant en el sentit que no serien gent interessant en aquest sector. Llavors, jo sé que els meus seguidors són fidels i són interessats en aquest tema. Això és interessant, per tant, el nombre de seguidors no és tampoc del tot rellevant, sinó és quins seguidors són realment seguidors dels teus missatges. També s'ha de dir que no sóc una professional de les xarxes, jo simplement ho vaig fer a mode de poder-me donar a conèixer, principalment per la feina que faig, que és una feina una mica específica i a vegades desconeguda, això de sommelier d'olis a la gent encara hi ha molta gent que li sona una mica raro, llavors vaig pensar que les xarxes, mostrar el que faig i com ho faig, ajuda a visibilitzar aquest ofici, aquesta feina i a donar-li una mica de visibilitat. Però si hagués de ser, m'agradaria tenir el coneixement que no tinc en matèria de xarxes socials per fer estratègies que m'ajudessin a augmentar, que potser tampoc no en sé, perquè la meva feina és una altra. Llavors, sí que per falta una mica d'eines, de conèixer el funcionament de les xarxes, dels seguidors i això, potser és el que a mi em fa augmentar de seguidors molt poquet a poquet, cosa que d'altra gent que potser té estudis doncs llavors aconsegueix fer algunes estratègies que l'augmenten els seguidors molt més de pressa del que jo puc fer. Tenint en compte el perfil d'audiència que tu puguis tenir, que ara me'l descriuràs, quin és el teu perfil ideal d'audiència, quin llenguatge fas servir també, a més? Faig servir, depèn de la temàtica que estic treballant, si estic parlant una miqueta més en temes agroalimentaris o de denúncia cap a les injustícies que hi ha, sobretot a l'hora de comercialitzar els olis o així, sí que a vegades ho faig amb un to una mica més dur o posant en jaque mate el que considero que fa mal al sector del verge extra. Això a vegades és veritat que no tothom ho accepta, perquè dins del sector de l'oli hi ha, com dic jo, hi ha l'oli d'oliva verge extra i la resta, que la resta també formen part de nosaltres, formen part del comerç i per tant hi són i el consumidor té accés a ells. No són il·legals, no? Per tant, si són legals, tampoc no podem dir que siguin dolents, diríem, però sí que jo, per la meva defensa del verge extra, del que significa elaborar bons olis, produir bons olis, lluitar en un comerç on estàs lluitant contra altres productes que no són olis naturals, sinó que venen d'uns procediments químics, amb dissolvents químics que estan demostrats per la Unió Europea que són cancerosos. Llavors, aquesta injustícia que trobo jo, que a la mateixa estanteria del supermercat hi hagin aquests dos, sí que ho faig d'una manera una mica més agressiva. Agressiva perquè considero que el consumidor ho ha de saber. Després consumiran el que voldran, però el consumidor ha de saber què hi ha en aquell lineal del supermercat i per què hi ha aquesta disparitat de preus i de tot, perquè si no, al final el consumidor se sent enganyat, no? Per tant, el teu públic, per acabar, el teu públic final definitiu és el consumidor o el productor? Sí, el productor és a qui jo tinc la voluntat d'ajudar i és el qui valora molt el meu esforç i la meva feina de divulgació, perquè ells en nom propi d'una marca no poden dir coses que jo, com que no estic comprada per cap marca, diríem que jo soc una persona neutra. Per tant, el receptor de les teus missatges
és el consumidor. El consumidor i el sector de la gastronomia. M'agradaria molt més poder entrar en el sector de la gastronomia, de la restauració, que a part que és el meu altre ofici i el conec prou bé, vull dir que en sé molt el teixit que hi ha per dintre d'aquest sector, penso que els puc ajudar molt a descobrir el sector de la gastronomia de l'oli i poder-lo aplicar en els seus negocis per poder-ne aprofitar, perquè al final és un producte que està desaprofitat, que podria donar molt valor afegit en un negoci i no s'està aprofitant, s'està treballant com un greix únicament en una cuina que no se'n sap ben poca cosa. Aleshores penso que podria aportar molt coneixement i ells serien els prescriptors i els qui realment divulgarien i difondrien coses positives sobre el sector de l'oli, perquè ens hem fet tips d'escoltar persones amb reputació del sector de la gastronomia dient o divulgant alguns coneixements totalment erronis per desconeixement propi, no per fer mal voluntàriament, sinó per desconeixement propi. I això penso que és el que fa molt mal, que prescriptors i gent que hauria de defensar-lo i treballar-lo i conèixer-lo per desconeixement diríem el menystenen o el perjudiquen moltes vegades, no, amb les seves paraules, i això és el que a mi m'ompliria més del tot, perquè llavors tindríem la batalla guanyada, no? És a dir, si hi ha algú que defensa el productor i hi ha prescriptors que el coneixen i el saben defensar, llavors ja ho tenim guanyat, perquè el consumidor al final farà la volta i l'acabarà entenent i l'acabarà consumint. Som rurals. Som en una de les granges del Marc Freixenet, a Bellaguarda. El Marc és un pagès i ramader, òbviament, d'aquí a Bellaguarda, que a més dedica part del seu temps a generar continguts a l'Instagram. Són petits vídeos on parla del món rural i amb un toc humorístic, sempre començant per la frase «Els urbanites me diuen». Primer de tot, qui són els urbanites des de la teva òptica? Bueno, entenem urbanites com tota la gent de ciutat, no? Per dir ciutat o pobles grans que no estan tan a prop de lo que seria la natura, entre cometes. I què intentes fent una interpel·lació als urbanites sense que se sentin una miqueta ofesos, no? Què és el que intentes per al final arribar a un missatge en concret? Què és el que busques? Bueno, més que res, ensenyar-los com vivim, com treballem, com fem les coses, perquè crec que estem molt... O sigui, hi ha una distància molt gran entre poble i ciutat. Vull dir, la gent de ciutat moltes vegades no saben, o es pensen que encara anem aquí fent fogueres i amb taparrabos, no? I és una mica de dir-los, bueno, la realitat de tot això és aquesta i més o menys que es faci una idea de com vivim i com treballem i sempre amb una mica d'humor perquè la vida ja està prou xunga com per explicar penes. Però al final tu tens la teva feina, les teves hores dedicades a les granges, als tros. Quin rèdit en treus? Quin benefici en treus d'aquesta activitat? No, al final, benefici cap. Vull dir, és simplement... He de dir que era anti-redes socials. No, vull dir, no tenia cap mena de red social ni res. I tinc dos companys, el Damià i el Dani, que sempre ho diuen. M'alegro el dia que et van fer l'Instagram, perquè no me'l vaig fer ni jo. Vull dir, me van agafar el mòbil i me van fer l'Instagram i al començament suposo que com tothom, no? Penges la teva vida i les coses que vas fent, però, no sé, casualitats de la vida o dir-li, per algun motiu, vaig fer un vídeo, la cosa més xorra del món mundial, i es va fer viral. No el busqueu perquè me'l van borrar, no sé per què, és una mica surrealista, però... I a partir d'allí, vaig començar a tindre molts seguidors i... Però ha enganxat el teu toc d'humor, Crec que el teu públic no és només urbanita per aprendre o, entre cometes, per entendre el món rural, sinó també els mateixos habitants del món rural, per riure una miqueta d'ells mateixos, no? Sí, hi ha de tot, hi ha gent de poble, hi ha gent de ciutat, indistintament, vull dir. Però bueno, suposo que el tema humor i que tampoc no m'ho preparo, és molt tal com surt i no
al no estar editant i no ho veus que estigui superpreparat ni res, suposo que també fa més gràcia. I hi ha molta gent que m'ho diu, que em diuen, és que clar, gent de Lleida no en trobes, que parlen de Lleida, no en trobes a les redes socials. I hi ha molta gent que quan me troben alguna vegada em diuen, hosti, te vaig començar a seguir perquè, hosti, m'ha fotut molta gràcia sentir un tio de Lleida parlant lleidatà autèntic i hosti, em va fer gràcia i et vaig seguir i ara em fot uns farts de riure. Vull dir, al final suposo que és tot una mica, no... Et trobes pressionat a vegades a l'hora de penjar material si fa dies que no en fas o intentes treure't el pes de sobre? No, vull dir, ja des d'un bon inici ja vaig penjar un vídeo que vaig dir qui vulgui contingut cada dia o cada setmana ja que em deixo de seguir perquè no... perquè bàsicament per jo això és una més a més. El dia que me surt alguna cosa ho faig i si estic un mes sense pensar-hi doncs no penjo res. Vull dir, també tinc la meva feina que és molt esclava i me pren moltes hores del dia, vull dir, a vegades que no... ni tinc ganes, ni tinc temps, llavors no em treu cap dia de son. No. M'has dit que els continguts et venen quan et venen, però tens una manera de treballar, de dir, ostres, se m'ha corregut això, com ho elabores, el guió, o surt a raig tot plegat? No, és tot a raig. Caram. Sí, no. El dia que m'ho vull preparar, m'ho vull organitzar, m'ho vull editar una mica, per dir-ho d'una manera, no surt de cap manera després. Després ho he de repetir 50.000 vegades. El 80% dels vídeos estan fets a la primera. Tal qual surten... Parlant de cirolls, parlant d'altres cirolls, ha provocat alguna polèmica algun de les teves publicacions amb algun dels teus seguidors? T'has hagut d'explicar o has hagut d'interpel·lar alguns seguidors per culpa d'algun missatge que no ha arribat bé? Intento no fer-ho, bàsicament perquè a vegades la gent no saben de què parlen, se pensen que saben de què va el tema i no en tenen ni idea. Llavors intento omitir les coses que puguen dir sempre i quan no tinguin raó. Vull dir, si tenen raó, jo et dono la raó i bueno, jo m'he equivocat, tens tota la raó. Una vegada sí que vaig contestar un missatge perquè vaig creure molt convenient que la gent sapigués que realment aquella persona no tenia cap raó de ser ni de dir allò, però no, intento mantenir-ho al marge. Però és un món de sorolls, és un món de molt soroll, la gent crida molt a les xarxes. Sí. I més si treus temes animals, granges, tot això porta molta tirada. Per això et dic, intento no... Cadascú és lliure de dir el que vulgui, igual que jo diré el que penso i el que sé. Llavors intento evitar-ho. Algun motiu especial pel qual treballes més amb Instagram que no pas amb TikTok o Twitter? No. Simplement, sí, me van fer, els col·legues me van fer l'Instagram i vaig provar d'anar a d'altres d'això, però clar, el tindre que ficar, entendre com funciona, és molt complicat. Vaja, que tens altres feines, també. I a vegades entre redes socials no pots compartir els continguts, o si els comparteixes els algoritmes te'ls deixen a baix de tot, si no el fas amb aquella app, llavors és una mica... Hauries de fer vídeos aquí, vídeos allà, o trobant una que ho deixo ficar als altres. Amb un en tinc més que de sobres. I ara fins quan, això? T'has posat alguna data o dir... Jo crec que quan tingui 50 o 60 anys ja no ho faré, això. No és algo que m'haga plantejat. Vull dir, mira, mentre se m'ocorreixen tonteries i poder fer tonteries, si a la gent li agrada... Doncs família esmorzadora, quina rebuda! Això és acollonant. Això serà esmorzar, dinar i sopar, penso. Família, salut! Jonathan Nuevo gestiona Esmorzars de Forquilla, un projecte que arrossega una suma de més de 60.000 seguidors a les diferents xarxes socials.
Jo volia preguntar, Jonathan, primer, esmorzars de forquilla, és alguna cosa més que un projecte gastronòmic? Què és esmorzars de forquilla? Bueno, pues l'esmorzars de forquilla, com bé has dit, és un perfil que hi ha a xarxes gastronòmic. Bàsicament, la mare del cordó, evidentment, són els esmorzars, però amb el temps també he ampliat a més coses com podria ser el producte de proximitat, els productes quilòmetre zero, la terra nostra, Catalunya i la seva gastronomia, etc. Però la mare del corder, a dia d'avui, encara ho és aquest àpat tan nostre com és l'esmorzar de forquilla que tots coneixem. Tu, Jonathan, tens les teves ocupacions laborals, professionals. Una persona com tu, que no es dedica a aquesta activitat de creació de continguts per a les xarxes, quin rèdit en treu d'anar a esmorzar cada setmana i dedicar part del teu temps personal a aquests canals? Bueno, la veritat que això, la pàgina, el perfil, la xarxa va néixer el 2018, va néixer així una mica amb to de broma, com un hobby que tinc, que és la bona gastronomia i especialment els esmorzars de forquilla, que és un culte gastronòmic que em va inculcar el meu pare, i la veritat que la cosa va començar una mica així de cachondeo, la cosa s'ha anat fent gran en aquests 5, 6, 7 anys, s'ha anat fent molt gran, i no li tinc cap rèdit econòmic, és un hobby, per sort tinc la meva feina de dilluns a divendres que no em va pas malament, i això ja dic, és un hobby que s'ha fet gran, i l'únic que intento és gaudir de la bona gastronomia, dels racons del nostre estimat país que és Catalunya, i poca cosa més. Sí que és veritat que col·laboro amb algun diari, etc., que poqueta coseta, però algo d'economia me pague. Però hobbies a part, sí que busques un públic i un missatge. Quin és el missatge que realment intentes sempre uniformitzar amb els teus continguts? Ara, jo el missatge que vull donar és que la cuina catalana, la cuina tradicional, la cuina casolana que tots coneixem, intentar-li donar-li visibilitat. Evidentment que no és que estigui en perill ni molt menys, però sí que avui en dia costa de trobar alguns plats que s'estan perdent, perquè avui en dia tots anem amb presses, no se cuina com se cuinava abans, locals de moda que s'han ficat ara de moda d'estribranys, locals d'altre tipus de cuina, que no cuinen com amb la cuina que tots coneixíem d'abans, la cuina de xup-xup, aquells guisats, aquelles carns, etc. I l'únic que intento és donar visibilitat a la cuina de sempre, que és la nostra cuina catalana, i que, hòstia, que està ben bona, la veritat. Molt bé, recuperar patrimoni, al final. Correcte, patrimoni cultural, sí. Contesta'm l'última pregunta, només tu vols, T'has engreixat els últims 7 anys? Sí. Jo era molt esportista perquè vaig ser àrbitre de bàsquet molts anys, com a 17 anys, i estava en una categoria bastant bona de Catalunya, estava a un nivell màxim català, i la veritat que era molt diferent del que soc d'ara. Ara sí que des que vaig plegar d'arbitrar fins ara, algun quiret m'ha ficat, sí. I amb aquest episodi dedicat als nostres influencers desconnectem aquest podcast unes setmanes per tornar-nos a trobar la pròxima tardor. Que els mesos de calor us siguin lleus. I ara, el Marc Freixiner. Ei, bones. Els urbanites me diuen, ei, ja s'apropa l'estiu, caloreta, vacances, gelats, que guai, No cal que ho digueu. Mira l'Albert. Diu que amb aquesta calor i que s'apropen les vacances, que donem per finalitzada la temporada de podcast dels Sons Rurals. Però, no passa res. A falta de podcast, tenim vídeos de grans influencers d'aquí, de la terra, de Ponent, de casa. A mi m'hi han ficat una mica per enxufe, però no li digueu a ningú. Així que ja ho sabeu, disfruteu dels vídeos d'aquesta gent, perquè al final mostreu una mica totes les penes que mos fiquen a les notícies i a tot arreu, i fan que sigui durant aquell ratet que mires els vídeos una mica més amena la vida, per dir-ho d'una manera. Així que no res, només dius que bon estiu, bones vacances i salut! Som Rurals, un podcast produït pel grup Som Garrigues.
monitor de natura, cap d'equip de construcció, guia local, sommelier, especialista en parcs eòlics. Busca i troba la professió que portes dins d'entre tota l'oferta de formació professional. Cerca entre les 24 famílies formatives i tria l'itinerari que et portarà a convertir-te en allò que somies ser. Demana plaça a partir del 23 de maig. Enguany, fer-ho és més fàcil que mai. Més informació a preinscripció.gencat.cat. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.